Albert Soleil i Laura Sales. Van tornar a brillar aquest passat cap de setmana a l'Andorra Spartan Race. Els atletes de Bigues i Riells van tornar a ocupar els primers llocs del podi d'una cursa que els agrada i on acostumen a rendir un gran nivell. Una de les millors carreres que existeix en el món, no? De totes les que hem fet, sempre és la que més m'agrada, a part estic a prop, ho coneixem bastant, i és una carrera molt dura, no? Cada any se m'ha fet superdura, és la que sempre tinc que durar el màxim de mi i sempre he acabat molt cansat, no? Laura Sales competiria dissabte a la final de les sèries espanyoles en una prova de 26 quilòmetres i més de 1.600 metres de desnivell que donava un bitllet pel Mundial. Sales no va tenir un bon dia i va acabar quinzena de la general, tot i que el resultat li va valer per acabar setena d'Espanya i classificar-se pel Mundial. Diumenge ho provaria a la Super Spartan Race de 14 quilòmetres i 900 metres de desnivell, acabant a la segona posició del calaix amb un temps de 2 hores, 26 minuts i 33 segons. L'objectiu, però, ja l'havia aconseguit el dia anterior. L'objectiu principal de tant de les sèries això era aconseguir un top 10, perquè aquest any el tipus de classificació pel Mundial és més complicat, llavors l'objectiu principal era fer un top 10 i poder classificar-me pel Mundial, que és el setembre de Tahoe, com l'any passat, a Califòrnia. De la seva banda, Albert Soleil s'imposaria amb autoritat a l'Andorra Spartan Race Beast, el recorregut més exigent dels tres que es poden disputar en aquesta cursa d'obstacles. 21 quilòmetres que Soleil va completar amb un temps de 2 hores, 53 minuts i 31 segons. Vaig sortir fort, volia intentar buscar la victòria, tot i que a vegades és difícil, mai saps com et trobaràs durant la carrera, però bueno, vaig poder arribar al final amb un altre corredor i a la part final pues, vaig poder aconseguir la victòria i res, realment molt content i és una satisfacció més que potser una altra carrera perquè és una carrera dura. Uns resultats de nou espectaculars que permeten a Soleil i Sales ser optimistes de cara al seu proper gran objectiu, l'europeu de Dolomites a Itàlia, que tindrà lloc en 2 setmanes. Tant Andorra com Dolomites són dels dos objectius que m'he marcat aquesta temporada i bueno, és una carrera que tindrem tot el nivell de tota Europa, sé que hi ha molts corredors que aquest any encara no he competit contra ells i bueno, veurem a veure com va. No? L'any passat vaig poder aconseguir una segona posició i aquest any pues, intentarem igualar-ho o intentar millorar. Competirem amb la individual a distància Beast, que seran uns 21 quilòmetres, i el dia següent competirem amb equips, amb les meves companyes Ona Associats i Elena Rueda, i a veure si podem fer els mateixos resultats que l'any passat. Laura Sales i Albert Soleil continuen demostrant prova rere prova que són un dels rivals a batre, sens dubte, en el circuit Spartan Race.